Ah, ja. Contesta 3. M'agrada. L'he apretat. M'agrada perquè no estem a les institucions... Vale. M'agrada perquè és una eina de... M'agrada perquè és una organització estudiantil vertebradora... Hòstia, ja dic estudiantil. M'agrada perquè és una organització estudiantil... Me cague la puta! Ja fem una altra volta igual. M'agrada el BEA perquè treballa pels meus drets com a estudiant de Medicina, vale? M'agrada el BEA perquè em permet participar del... Merda. M'agrada perquè és una de les institucions de la universitat. Tinc que dir BEA? No. Pues m'agrada per moltes coses, sí. Per què? M'agrada el BEA... No, ara no. M'agrada el BEA perquè són propers als companys i que havien dit merda. M'agrada perquè ha sigut un dels eixos més importants de la Universitat Valenciana en el tema democràtic que tenim a la nostra universitat. Com? M'agrada perquè defensa la nostra universitat, la meua, però sobretot la teva. Ens agradaria un camp... espera. Espera't, no. Espera. És que poso sèria, calla, que Jo ja dic m'ha 1, 2, 3, 3 cubets. Vale, va, ja. Pública. Perquè els atacs que estem patint a la universitat... Però espera, no. Vull una universitat dels estudiants. Vull una universitat pública. Per la pública, per tu. Perquè això està xupi-piruli. Valenciana, perquè la... Joder, Laura. Valenciana, perquè la Valenciana, perquè la No. Bueno, una universitat pública perquè tot el món té dret... Ai. Volem una universitat pública perquè tot el món té dret a estudiar a la Universitat de València. O en la nostra universitat. En la Universitat de València. En la Universitat de València, vaig. No, en la nostra universitat. Volem una universitat pública que servisca com a eina integradora del conjunt de la societat del País Valencià. Volem una universitat valenciana que servisca com una eina integradora i dinamitzadora de la universitat... Hòstia! Perdona. Torna a posar i continua. De la universitat. Espera un moment. Torna a llegir, va? És que vale. Volem una universitat valenciana que servisca com a eina integradora i... Comença. Espera, quan digues, no? Comença quan vulguis. El dia 22 de novembre participa en les eleccions. No. El 22 de novembre participa. Ai, no, torna. Aquest dijous... Merda. Aquest dijous 22 de novembre no et quedes a casa i participes a les eleccions. No. Què m'havies dit? A casa no digues a casa. La meua, però sobretot la teva. perquè la universitat... Me cague la puta! Perquè això és bonico de veres. I crec que ja està.